Bé, anem a crear la nostra primera aplicació, o en principi suposem que serà la nostra primera aplicació, per a App Inventor, per a telèfons mòbils, exclusivament per sistemes Android, per telèfons mòbils, o també serveix per a les tabletes que funcionen amb Android. Aquí tenim l'explicació del que s'ha de fer amb un vídeo explicatiu, però nosaltres ens dirigim directament al programa. El primer de tot és intentar utilitzar el Google Chrome per no tenir problemes i escrivint app inventor. En el meu cas se me'n va directament al lloc, us sortirà aquesta pàgina. Dins d'aquesta pàgina simplement cliqueu aquí, crear app, i crearem una nova app. Procureu estar amb el compte de Google, tenir obert el compte que us correspon a l'institut per poder compartir podeu fer en qualsevol altre compte. Però sempre és millor que ho feu amb el de l'institut. Bé, ens surt aquesta pantalla i llavors el que hem de fer és el següent. Crearíem un nou projecte, en cas que és la primera vegada que entrem, i aquest primer projecte li podem dir primer programa, primer app o com vulgueu. Recordeu de no utilitzar accents per no tenir problemes i, com he dit anteriorment, això pot estar configurat en espanyol. Com en el meu cas, entenc millor que l'anglès. I ens sortirà aquesta finestra. Llavors, el que farem és, aquí seria el mòdul de disseny, tal com veurem nosaltres al telèfon mòbil, els subjectes, suposats subjectes, que nosaltres anirem posant. És el que es coneix com a programació orientada a objectes. Això seria el mòdul de disseny i per altra part hi ha el mòdul de programació, que és on posa bloques. Bloques dissenyador. Començarem amb el dissenyador, simplement agafarem un botó, aquest d'aquí, i l'arrossegarem. Això seria el que representa un botó. Evidentment és un botó virtual. Quan el cliquem ha de passar alguna cosa. Si canviem el nom, que ja ens està bé, botó, prou identificatiu. No posem accents i aquí al costat on estan les propietats d'aquest objecte, l'objecte botó, té una sèrie de propietats, com és el color, el tipus de lletra, etc. Anem a canviar on posa texto per a botón i posarem salutació. Molt bé. Una vegada fet això, també canviarem on posa Screen 1, que és la pantalla, seleccionarem l'Screen 1 i canviarem la propietat títol. Li direm mi primer programa. O el meu primer programa. Anem a fer en català el meu primer programa. Molt bé. Meu primer programa i salutació. Ara haurem de posar una imatge de fons per identificar que l'hem fet nosaltres, que no l'hem copiat d'un company, o bé posar el nostre nom, alguna cosa que ens identifiqui, que faci que l'aplicació sigui diferent a la d'altres companys. Aquí on posa icono, cliquem, subir arxivo, seleccionar arxivo i busquem una imatge. Recordeu que les imatges no han d'ocupar gaire memòria. Si ocupen més de 100K, s'aconsella reduir-les. Acceptar. Bé. Ara aquí aquest arxiu amb screen anem a posar-lo d'imagen de fons. Palmera subir arxiu. Acceptar. I acceptar. Moment, que això ho he fet malament, que seria palmeres, no subimos arxivo perquè ja l'hem pujat i acceptar. Bé, ja tenim la imatge de fons que ens identifica i el botó de salutació.
i la part de dalt que posarà el primer programa. Què ens toca fer ara? Doncs ara hem d'anar entre els objectes i buscar un objecte dins de Medios que es diu Texto a Voz. L'arrosseguem cap aquí i se'ns posarà aquí sota. Aquest objecte també té una sèrie de propietats. Quin país? Espanya. Busquem Espanya. Ja està això aquí. I idioma, evidentment, per defecte a l'espanyol. Aquí podem canviar la tonalitat i podem canviar la velocitat de pronunciació. Això, si voleu, ho canvieu, però en principi el deixem tal qual. I ens anem a el que seria els blocs que s'han de programar. Ens surt aquesta pantalla en blanc i el primer que farem és anar a l'objecte botó. L'objecte botó agafem aquest, que diu que quan el botó, fem clic amb el botó, executi alguna cosa. Què ha d'executar? El que ja hi que en aquest cas, tindríem aquí, diu llamar, que crida al programa que converteix el text en veu, i diu el missatge que nosaltres diem. Agafem el texto i el tirem cap allà i escrivim un missatge, el que vulgueu. Hola món, farem en castellà, hola mundo, este es mi primer programa, deixem una mica d'espai, este es mi primer programa. Deixem una mica d'espai i posem Andreu Ortiz. Molt bé, ja tindrem el programa fet. Llavors simplement anem aquí a connectar, cliquem al companion, agafem el mòbil, agafem el lector de QR MIT AI2 i comprovem que funciona. Vaig cap allà, codi QR, scan QR. A l'emulador no us lo aconsello perquè va superlent. Sí que us ho podeu baixar, però va superlent. Clico a salutació. Hola mundo, este es mi primer programa, Andreu Ortiz. Molt simpàtica aquesta noia. Hola mundo, este es mi primer programa, Andreu Ortiz. I això és tot, amics. Fins la propera.